Un Sant Jordi màgic, però confinats. Des que era petit ja faig jocs de mans. En compto els meus dits. Neix un bastó gran. Mostro les mans nues, pel dors i al davant. Es veuen ambdues. Que en soc d'elegant. La mà és ben buida. Tinc un mocador. Faig com un vell druida, però sense poció. De la vista es perd. En el puny, tancat. De cop l'he obert i s'ha evaporat. Ara, una vareta, faré levitar. S'aguanta ben dreta. Ha après a volar. L'agafo, l'ensenyo, l'embolico bé. A les mans l'estrenyo i dic, passi-ho bé.